Ei, avui som a Osona, terra de la boira i de la bona llonganissa. M'acompanyeu? Hola, Quim, què tal? Hola, Pep, com anem? A mi m'agradaria que m'expliquessis què té la llonganissa de Vic que sigui tan estimada per tots nosaltres. Home, mira, sobretot té territori, té producte, molta paciència, que això ja t'ho ensenyaré, és un procés molt llarg i molta saviesa de molts anys i de molta gent que s'hi ha dedicat. Carai, clar, i la tradició, no? Evidentment, evidentment. M'ho ensenyes? I tant, Va, endavant. anem-hi. Carai, Quim ve de Déu. Sí, això és una meravella, eh? Ostres, però quins aromes, no? Sí, això és únic, això és únic. Aquesta curació que se li pot donar a la llonganissa de Vic és fantàstica. Clar, aquí tenim dues històries paral·leles. Una cosa és la llonganissa de Vic des del punt de la història i l'altra és aquesta indicació geogràfica protegida. Com va començar tot això? Doncs mira, oficialment va començar l'any 2000, que és quan la Comunitat Europea ens va donar el reconeixement oficial de la IGP Llonganissa de Vic, però evidentment la història de la llonganissa de Vic com a tal és de molts més anys enllà, no? I la cosa va començar a les cases de pagès, on es feia la matança del porc i s'elaboraven diferents productes, entre ells la llonganissa, no? Fins que va anar agafant un nom. Ara, nosaltres des del 1852 que l'elaborem i en aquells moments tothom deia llonganissa de Vic, però evidentment no hi havia el reconeixement, no existia la denominació d'origen, no? Què té una llonganissa de Vic o què ha de tenir per poder-se dir llonganissa de Vic? Bueno, el primer, l'origen, que ha de ser dintre de la plana de Vic, i després els ingredients, les proporcions de carn i de greixos, es passen una sèrie d'auditories on s'analitzen la llonganissa, es fa amb les parts més nobles del porc, el pernil, l'espatlla, la panxeta, etc. I se li afegeix només sal, pebre amb gra i molt i els daus de cansalada, que això sí que és molt típic i jo en diria quasi bé únic de les llonganisses de Vic. Els tallons, no? Com li dieu vosaltres? Nosaltres els daus de cansalada, sí. Que hi ha gent que té la mania de treure-se'l, jo crec que és una llàstima, perquè dona molt bon gust. Clar, on hi ha greix hi ha alegria, no? Exacte. I velocitat, sobretot, no? Sí. Perquè, clar, el greix és el gran transmissor dels sabors. Exacte, i fa que no s'assequi tant el producte, que aguanti més i sobretot el gust, no? I pebre, una part en gra i l'altra sencera. Una part és molt, sí. Escolta, i llavors hi ha una cosa que és important, que és la curació, no? Aquest assecatge lent i parsimoniós, no? Exacte, tu ho has clavat. Sobretot és molt lent i irregular. O sigui, el fet de fer-ho en aquests assecadors naturals de fusta ens permet que la curació no sigui forçada amb aire, com és actualment a la majoria d'empreses, sinó que sigui una cosa molt lenta, on el producte no sempre es va secant, sinó que hi ha dies que va enrere, que n'hi diem nosaltres, no? Que tu toques la llonganissa i dius, ostres, és més tendre que fa 2 o 3 dies. I això és perquè hi ha hagut molta humitat a fora i, evidentment, la humitat de fora acaba entrant a dintre, no? I el producte també. Però aquesta irregularitat és el que li dona, al final, un boquet diferent, no? I ens ajuda molt també a fer créixer el florit, que aquest florit que veieu aquí, a la tripa, és natural. O sigui, això és un fong natural, no està sembrat artificialment. Quim, i a la llonganissa de Vic totes són de la mateixa mida? No, hi ha diferents mides, perquè és fet en tripa natural i, per tant, hi solen haver 2 o 3 mides. Mira, si anem cap allà t'ensenyaré les més grosses, les que n'hi diem les colares, que aquestes són les peces més majestuoses. Saps què faré jo? M'agradaria agafar una llonganissa i fer-te un plat. Ostres, doncs endavant. Mira, triem-la i endavant, i tant. Molt bé, perfecte. Tum. I amb aquesta llonganissa que fa aroma a xampinyons acabats de collir, farem un plat senzill i ràpid. Mireu. Agafem una miqueta de polpa d'olives, una mica de mostassa, una punta de sal, un rajolí de vinagre molt poquet, un bon raig d'oli d'oliva verge extra
I ja tindrem els 5 elements de l'amaniment. I a remenar. Tallarem una poma a bastonets com la llonganissa. I ara és qüestió de muntar el plat amb aquests elements. La poma, la llonganissa de Vic, unes carxofes confitades que he portat i unes tomates que són la rapera. Es tracta d'anar posant aquests elements aquí al plat com si es tractés d'una amanida. La llonganissa, així. La carxofa, el pètal de tomata. I ara amanim amb aquest amaniment de la mostassa, les olives, l'oli i el vinagre. Un plat senzill i gustós. I podríem posar una miqueta d'escarola, també. A veure, Quim, vine cap aquí. Vinga, aquí estic. A veure si t'agrada aquest mestissatge que hem fet aquí. Ostres, la pinta m'agrada, Poma, llonganissa, tomata, carxofes, olives, mostassa, oli i un pensament de vinagre. I què recomanes? Menjar-ho tot una mica barrejat? Jo recomano menjar-lo en bona companyia. Això segur. Vinga, va, bon Molt bé. profit. És que... Ja ho veieu. Llonganissa de Vic, un plaer dels déus.